Aquí és un punt important perquè hi travessa una de les rutes que va ser de les més importants i emblemàtiques. El record de la història no passa només a vegades per les conferències, els llibres, sinó que també per la possibilitat de caminar pel territori amb un sentit de memòria, de record, de reconeixement també de tots aquells lluitadors que van exposar les seves vides un cop derrotat el nazisme a Europa, van seguir lluitant per acabar amb el franquisme. Vam pensar que era un bon punt perquè com que ve molta gent a demanar informació li podíem explicar la ruta i a més amb el telèfon poden escanejar el QR que hi ha a la placa i ells mateixos una visita autoguiada. I ens agrada perquè el turisme considerem que no ha de ser només per oci, sinó que també ha de tenir uns valors, uns continguts i li dona un valor afegit a les rutes. Aquesta ruta era utilitzada per comunicar, en aquest cas l'organització del Partit Comunista Espanyol i amb el SUC de Catalunya, però també per transportar persones, sobretot per donar suport a les organitzacions guerrilleres i de resistència, però també per treure persones que estaven perseguides i en aquest cas l'única manera de poder-los salvar era traslladar-los a França. I que durant aquests anys 40 i part dels 50 va ser utilitzada per aquesta finalitat. Aquestes rutes van ajudar a salvar vides i aquest paper dels guies que ha estat durant tants anys desconegut s'ha de posar en valor. I va haver-hi guies, com per exemple aquesta ruta d'en Boada, que va fer molts de viatges, és a dir, s'hi va estar 6 o 7 anys i amb constant alerta les nits, pel que expliquen ells, per evitar les patrulles.